La paraula càncer ha deixat de ser un tabú a la nostra societat. Les persones que pateixen aquesta malaltia són un exemple de vida, una malaltia contra la que val la pena viure. Aquestes són algunes de les frases que es van poder escoltar amb motiu de la campanya que promou l'Associació Espanyola contra el Càncer. El Cerdanyola Futbol Club va voler-se unir a la causa el passat diumenge i va obrir les seves portes al partit entre el primer equip i el santfeliuenc per una bona causa. Els companys de l'Associació Espanyola contra el Càncer de Cerdanyola van acompanyar-nos durant la jornada informant i conscienciant sobre la malaltia. L'acte va començar amb una desfilada de jugadors del primer equip, jugadors de la base i representants del primer equip femení lluint la pancarta contra el càncer. A més, el Cerdanyola Futbol Club va tenir l'honor de comptar amb el doctor Josep Maria del Campo, un dels oncòlegs més reconeguts a nivell nacional i internacional, actual director del programa assistencial i d'investigació de la unitat de tumors ginecològics de cap i de coll de l'Institut d'Oncologia Vall d'Hebron, que va dirigir unes paraules d'ànim i reflexió al públic assistent. L'esport és una prevenció contra el càncer i per això jo crec que està molt justificat que avui i en aquest moment estigui jo aquí. Finalment diré que avui en dia el càncer es considera una malaltia absolutament curable i que la seva curació ve donada sobretot perquè es diagnostica abans, es diagnostica en situació de càncers molt inicials i per tant curables, però també perquè cada vegada més tenim tractaments dirigits contra aquesta malaltia. El doctor va estar acompanyat de Josep Maria Teixeira, director de Planificacions Estratègiques de la Mútua FIAC, i Maria José Jorde, membre de l'Associació Espanyola contra el Càncer de Cerdanyola del Vallès, que va fer el servei d'inici d'honor. Una jornada diferent que acosta, un cop més, futbol, salut i valors.